lot of anything if I have your love. No money, no fancy things could replace all the hurting, the loving, and all that's in between. If I have you, my love, I don't need anything. I don't need a lot of anything if I have your love. No money, no fancy things could replace all the hurting, the loving, and all that's in between. If I have you, my love, I don't need anything. I don't need anything. I don't need anything. Ha estat dur, ha estat intens, però també ha estat immensament bonic i sobretot ho hem aconseguit. El futur ens espera i estic convençuda que estem llestos per afrontar-lo. Moltes gràcies i moltes felicitats, companys. Avui tanquem una etapa que tant de bo durés 4 anys més, perquè si alguns preguntés si repetiríem, diríem que sí 1000 cops més. Ara comencem noves etapes i nous camins, i només podem desitjar que siguin la meitat de bons que aquests últims 4 anys. Volem expressar un agraïment sincer a les nostres famílies. Al llarg d'aquests anys han estat un suport imprescindible. Han estat presents, han confiat en nosaltres, han respectat els nostres ritmes i han sabut tenir paciència quan més la necessitàvem. Aquest èxit també és seu. I gairebé sense adonar-nos-en, hem anat creixent. Hem anat deixant enrere aquella versió insegura de primer, plena de dubtes, per convertir-nos en algú que, tot i no tenir les respostes, s'atreveix. I això no és poca cosa. De fet, potser ho és tot. Sigui quina sigui la nostra titulació, avui tots sortim d'aquí amb eines per construir el nostre camí. Tots tenim coneixements, valors i, sobretot, ganes de fer-ho bé. Felicitats a tots i a totes, moltes gràcies i que comenci la millor etapa de totes. Bon viatge! Permeteu-me ara que em dirigeixi a les vostres famílies. Sabem l'esforç econòmic i personal que suposa facilitar l'accés als estudis universitaris de les vostres filles i dels vostres fills. Però estem convençuts, com de ben segur vosaltres també ho esteu, que la formació és el millor llegat que els hi podeu deixar. I ara demano a tot l'estudiantat que està aquí a les primeres fileres que es fiqui de peu. Sisplau, fiqueu-vos de peu. Us gireu cap a les vostres famílies i acompanyants i feu un fort aplaudiment d'agraïment. Ara continuareu el vostre camí cursant estudis de postgrau o incorporant-vos al món laboral. L'orla que rebeu us acompanyarà tota la vida i com un pont serà un símbol de connexió amb els companys de carrera amb qui heu compartit aquesta etapa tan maca i extraordinària. La universitat necessita seguir transformant-se per seguir sent motor social, però sempre serà casa vostra i m'agradaria que seguíssim donant-nos la mà per fer junts aquest camí de progrés i benestar. Senyores i senyors, amics i amigues, demano un fort aplaudiment per aquests nous titulats del grau de Dret, Economia i Turisme de la Universitat de Lleida.